Nosaltres, començant per els pros, pues, avui per avui no en veiem cap. Cap pro. I per què? Pues, perquè ja hem entrat en les contres. Perquè, primer que tot, no hi ha cap estudi de mercat, valga la redundància. No hi ha cap estudi de mercat i aleshores seria el primer que nosaltres demanaríem, el primer condicionant que nosaltres demanaríem per a poder saber si tindre un mercat a la plaça del mercat seria econòmica i socialment viable per a Xeresí. Això és el primer que tindrem que fer. Segon contra, perquè no complís les necessitats, o dit d'una altra forma, perquè les necessitats han canviat. Ens agraden o no, ens han canviat les necessitats. La gent hem descobert un nou espai en la plaça del mercat, un nou espai urbà, tranquil, sense trànsit, on podem esplayar-nos, on podem disfrutar de l'oci, i ja no són les mateixes necessitats que hi havia abans. Construir un edifici en aquesta plaça del mercat, hem de saber que s'eliminaria aquest espai d'oci i d'esparciment en el qual havíem descobert. Una tercera contra, perquè fer un edifici suposaria una despesa important per a l'Ajuntament que possiblement no es correspondria en la demanda i pot donar lloc a situacions molt semblants a les que estan passant, per exemple, en Alzira, un poble que tenim al costat i que és un poble més comercial, podem entendre que el GMSI ja ha sigut un fracàs.